diguem que a les capitals s'està consumint vi que no és autòcton. La gent jove potser no s'identifica amb un vi que es digui marquès de no sé què o comte de no sé què. Si tu et veus un 2007, jo puc assegurar-te, certificar-te que estàs bevent part del 2007. La regió Alcava s'elabora a Catalunya, més concretament a Terres del Penedès, i que a més es pot elaborar a València, Requena, Àlaba, Extremadura. Això no té cap sentit. Sembla que hauríem de valorar més els vins nostres, no? I aquí a Catalunya hi ha diversos factors que han fet que això no sigui així. You have such a rich tradition of wine styles that Catalonian wine can match almost every dish existing in the world. L'elaboració del vi en un territori deixa un rastre cultural, històric i social importantíssim. El que fem és recuperar varietats catalanes antigues que havien desaparegut. I és una manera també de donar a conèixer la nostra terra, vull dir, marcar la nostra identitat.